Tombaves la cantonada quan t'he vist i... Si plou, no quedes gaire afavorit quan la pluja et mulla els cabells i la roba, no? Hauria de secar-me, sí, tornar allà per arreglar-me com a mínim els cabells, per no posar-me malalt. Però és que allà hi ha els cabrons, muntant guàrdia. Mentre et vas assecant, t'espien per darrere i he tornat a pujar, només he tingut temps de pixar. Amb la roba xopa, sí, em quedaré així fins que estigui en una habitació. Un cop instal·lat en alguna banda m'ho trauré tot. És per això que estic buscant una habitació, perquè quasi impossible, no puc tornar-hi. No, ara que no cal que sigui per tota la nit, eh? Per això, quan tombaves la cantonada i t'he vist, he pensat res més fàcil que trobar una habitació per una nit. Per una part de la nit, si hem de ser més exactes. Ei, jo he vist gairebé des de sempre en un hotel, sí? Dic a casa per costum. Però és a l'hotel. Bueno, excepte aquesta nit, que no és possible, si no és allà, que és a casa meva. I si torno a una nova habitació d'hotel, és un costum tan antic que en 3 minuts me la converteixo en casa meva, que fan que sigui la meva habitació de sempre. Fins al punt que si algú m'obligués de cop i volta a viure en una habitació d'una casa, vull dir un pis arreglat com cal, com els pisos on viuen famílies, el convertiria només entrar-hi en una habitació d'hotel. Que em donin una cabana, com en els contes, enmig d'un bosc amb bigues enormes i una llar de foc enorme i 100.000 anys d'antiguitat, que quan jo hi entri amb 4 coses de res i en un temps minimal te la converteixo en una habitació d'hotel. Llenço tots els objectes que no es veuen mai, excepte els contes i les olors de les famílies i els 100.000 anys d'antiguitat que es burlen de tot, i ho llenço tot, perquè a mi no m'agrada el que et recorda que ets estranger. No, tot i així en soc una mica, sí, es deu notar, no soc exactament d'aquí, no? No, segur que es nota, sí. I es notava molt amb els cabrons d'allà baix, mentre m'estava rentant la titola. Acabes pensant que tots són iguals de cabrons perquè no han vist mai ningú que renti la titola. Jo encara m'ho va ensenyar el meu pare, és una tradició, i encara ho faig després de pixar. I quan me l'estava rentant a baix, notant darrere meu tots els cabrons en guàrdia, he fet com si no entengués res, totalment estranger, com si no tingués ni puta idea del que parlaven aquells cabrons. I sentia que deien, què deu estar fent l'estranger aquest? Donar a veure la seva titola. I com es pot fer això de donar a veure una titola? I jo tan tranquil, donant-li a veure. Perquè els cabrons de francesos es preguntin entre ells com pot veure una titola i sobretot com pot tenir set una titola? I després he passat entremig d'ells, sempre fent-me l'estranger, cosa fàcil per mi, que no sóc totalment de per aquí, segur que es nota. I he sortit corrents darrere teu en tombar la cantonada, no solament per l'habitació, sinó per no trobar-me aquest cop en tombar la cantonada en un carrer buit, de tu, i per atrevir-me a dir-te company, dona'm foc, que no et costarà res, Quina merda de barri, no fa cap gràcia voltar aquest vespre per aquí, tant per tu com per mi, però és que no tinc cigarros. I no és tant per demanar-te foc, que et deia foc, company, sinó per dir-te company, quina merda de barri. Ei, company, que no et costarà res que t'hagi aturat, Ni foc ni cigarros, company, ni diners! Que tampoc no estic tan escurat, Que fins i tot m'arriben per pagar-nos un cafè. Que si vols te'l pago, company.